Deixem un granet d'all. I ara posem la carn picada. Això és barrejat. Així. Ara ja tenim barrejada la carn picada i l'ou i l'all. Què faràs? Una pilota, el caldo. Jo no sóc gaire bona de saltar-la, però la salto al final. Ja la tenim preparada. Ara farem l'altre. Ja, només cal que fiquis aquí un tros de farina i la pilota aquí, Sí. I fer així. Ja està. Ah, també. Sí, es vols dir, no? Això, ara he vist un all aquí. Ara hi posem 4 cigrons aquí dintre també, que és el més bo. Això és la pota encara pot bullir, ja no es desfà. Ara no me sortirà la tros. Ara. Posem la col. I com que els cigronets ja estan cuits, també els hi tirem. I ara de bullir col. Ah, i tinc un tros de botifarra també. Tirem un tros de botifarreta negra. Mira que maca. És molt petita. No, dona molt de gust. Dona gust, això, no? Sí. Muchacho. Ja tenim la pasta preparada. I anem a veure si la vol.